La llei que ha de permetre dibuixar un nou urbanisme a la platja de Palma s'aprovarà dimarts al Parlament per unanimitat. Així ho han rubricat tots els partits de la cambra, el mateix dia que el Consell de Ministres s'engreixava en 2 milions d'euros al pla de reconversió. Totes les formacions amb representació al Parlament es comprometen a donar suport a la llei de mesures per la revalorització de la platja de Palma i mantenir el diàleg en aquest tema. Consideren que el projecte de reconversió de la zona és una qüestió d'estat i no d'ideologies. És molt important que amb aquelles coses que són tan importants pels ciutadans i ciutadanes, que representen tant de puestos de feina en aquesta comunitat, hi hagi aquest consens. Acords d'estats com aquests fan possible que la ciutadania valori i pensi que les forces polítiques, independentment de la seva ideologia, estem per damunt d'aquesta competència i estem a disposició dels nostres ciutadans. Han rubricat el seu acord en un acte institucional en què s'han convidat totes les entitats implicades en la remodelació de la platja de Palma. I és que la norma permetrà accelerar el procés i reduir el temps de la seva tramitació. Otorga al Consorcio de Playa de Palma la capacidad de impulsar, diríamos, modificaciones urbanísticas y de reordenación que permitan dar respuesta a la reconversión. El següent pas serà l'aprovació del projecte per part del Consorci, prevista per divendres que ve. A més, el Consell de Ministres ha aprovat una inversió de 2 milions d'euros per la rehabilitació de la zona, que se sumen als 24 que s'havien destinat des del 2004.